debajo. Tengo la gente debajo. Ven, ¿eh? ¿Cómo? ¿Qué lo hacemos? Lo que lo hacemos, vale. Es mi familia.
Tots per allà apoyen en Puigdemont, no? És això, per preparar-lo, cabrons!
Fora les forces d'ocupació! Fora les forces d'ocupació! Fora les forces d'ocupació! Fora les forces d'ocupació! Marxeu a la vostra puta casa, cabrons! Mira, vergonya! Has una avalanxa, Thank you.